vol ser la taula que faci el seguiment dels diferents grups de treball que ja estan treballant en les sis eixos que es van fixar per acord de govern sobre els quals hauria d'anar i hauria de tractar el Pacte Nacional per la Indústria. Està treballant de manera paral·lela. Hi ha un calendari intens de reunions aquests dos, tres propers mesos i a partir d'aquí el que esperem és arribar a un document de consens i oferir-lo a la taula del Pacte Nacional per la Indústria, que aquí són representats tots aquests sectors que ens hem trobat avui.